Bon dia tingueu, monsenyor. Me volia confessar perquè l'altre dia vaig estar a punt de dir un barbarisme quan una dona gran me va treure el darrer número de l'avenç del quiosc. Senyor? Monsenyor? Bon dia, don Lluc. He pecat. I quin ha estat el vostre pecat, senyoreta? Troc que vull tenir una veu diferent. Bueno, el cas és que som una adúltera. Li he posat els cuernos en el meu home. Bueno, cuernos! Deu voler dir les banyes. Tampoc és tan grave, no? Deu voler dir greu, no és vera? Vull dir que no és la primera vegada. És que no tinc capollo. El meu home me menosprecia i se pensa que només estic per posar la lavadora. Aniré a l'infierno. Apoyo, menosprecia, lavadora, infierno! No puc més! Bé, no vos empipeu. Jo només volia saber quina penitència me correspon. I de resalt d'intonacions com aquesta, no diré mai més apoyo, sinó recolzament. I el meu marit no me menosprecia, me menysprea. I a partir d'ara posaré la rentadora i enviaré la lavadora per sempre més a l'infern. Ja està? Això és tot? I Padres Nuestros no n'he de ressacar? No, Padres Nuestros no. Però, ui, vos no sou don Lluc. No, clar que no. Vull dir, sí. Jo som capellà o el que vos vulgueu. M'agradaria que trobàssiu les parts secretes del meu cos. Que emocionant! Ets el meu amant 2348 i mig. L'último només me va durar 5 hores.